I uns dies abans de la celebració, dijous que ve, del Dia de la República, Vilanova ha tornat a dedicar també una jornada a reivindicar els valors republicans. Valors com el de la participació popular, l'educació pública o el feminisme, que es van començar a desenvolupar amb la Segona República i que van quedar estroncats amb l'arribada de la dictadura de Franco. Convocats per l'associació Garraf per la República, una vintena de persones es concentraven per recordar la proclamació de la Segona República Espanyola el 1931 i els valors que li eren propis. L'entitat treballa per a la proclamació d'una nova república que deixi enrere la monarquia i els seus privilegis per raó de sang. Ho demana defensant la participació i la voluntat popular com un mandat que cal respectar i en un moment que no és indiferent a ningú, l'ascens de l'ultradreta i la guerra a Ucraïna. La jornada ha volgut plantejar la república com un sistema de govern que és possible i diferent a la en què la voluntat popular i la igualtat són la base de la democràcia. Seguim amb el mateix esperit. Volem ser una democràcia plena i una de les coses que s'ha d'abolir és que alguna família que regni només pel seu mèrit de sang, no? Deixant a part les corrupteles vàries que hi poden haver, sinó ja com a principi democràtic. Volem que ens governi una persona escollida pel poble. Hi va haver-hi un intent en el seu moment i no va sortir bé, però creiem que aquests valors d'igualtat, de fraternitat, de llibertat, són valors que no poden quedar en l'oblit, que no poden perdre i que, a més, són uns valors que han de demanar a tots els estaments, diguem-ne, de la societat, a tots els estrats de la societat i que ens fa iguals a tots davant de la llei, i això és molt important.